la Covid-19 ha tingut moltes conseqüències en les famílies i són de diferents tipus. Jo destacaria tres que han estat les més importants. S'ha agreujat la bretxa social i també, en conseqüència, la bretxa digital de les famílies. Això significa que les desigualtats que ja existien i que impacten normalment en les famílies i que acaben impactant amb la garantia del dret a l'educació en condicions d'igualtat, equitat i no discriminació, ara es fan més paleses que mai. I a més, com a societat, no sabem ni tenim mecanismes per poder respondre de forma immediata per minimitzar aquest impacte. Després tenim les conseqüències emocionals, que també estan sent molt greus i també per primer cop ens afrontem a poder gestionar emocions d'aquest tipus, com és la gestió del dol amb les circumstàncies concretes que ens ha portat la Covid-19, però també a controlar l'ansietat que ens produeix, estar entre quatre parets i que aquestes quatre parets són molt diferents depenent del tipus de família. I per últim, jo crec que en l'àmbit de l'educació el que ens ha passat és que no sabem quin és el nostre paper com a famílies en l'educació dels nostres fills. No? Fins ara teníem més o menys clar quin era el nostre paper, teníem instruments i mecanismes a l'hora de poder pal·liar les nostres mancances en l'educació dels nostres fills, però ara ens hem trobat d'alguna forma desposseïdes de mecanismes per poder donar resposta a les necessitats dels nostres fills i filles. Jo no sé si des de la universitat penseu que hi ha alternatives per pal·liar una mica aquest impacte de la epidèmia i que aquest impacte, almenys no, pel que estava comentat, aquest impacte que ha tingut en les famílies pot ser el mínim possible. Bé, jo crec que d'alguna manera les tres idees que has posat damunt de la taula en donen la pauta d'allò que des del punt de vista pedagògic hauríem de tenir en compte per fer front en millors circumstàncies a l'epidèmia i a les conseqüències educatives d'aquesta epidèmia. En primer lloc, jo crec que des de les institucions hauríem de ser capaços de garantir l'accés a tots els recursos educatius. Si tenim una situació en què es digitalitza en gran part dels processos, aleshores haurem de proveir de l'accés digital i obrir aquest espectre de l'accés en tots els sentits. Accés als materials, accés als recursos i també accés a l'acompanyament del professorat. En relació amb aquest component emocional, jo crec que acompanyament als mestres, les mestres, els professors i professores no podem desaparèixer, hem d'estar encara més presents per marcar quina és la pauta, no només a l'alumnat, sinó també a les famílies i per acompanyar-los amb aquesta gestió del dol. I després jo crec que hi ha una qüestió que és de propi sentit comú, no només pedagògic, que té a veure amb aquesta idea de ser conscients de quines són les coordenades. Ara no podem mantenir una ficció d'una escola que ja no existeix, que no tenim ara, i per tant el currículum, en el sentit estricte, la programació habitual ha de passar-se a un segon terme i mirar d'aprendre justament de les oportunitats que ens dona aquesta situació i no mantenir una escola que no existeix a les cases amb uns recursos limitats i amb un accés al professorat limitat. Aquesta seria una mica la perspectiva des de la teoria pedagògica. Jo no sé, Lidón, què és el que espereu vosaltres, les famílies de la universitat, en aquest acompanyament? Bé, nosaltres ens agradaria d'alguna forma que la investigació acadèmica, la universitat es posés ara més que mai al servei de tota la comunitat educativa i que hi hagués un apropament de la recerca de la universitat cap al món pràctic, no? Sovint ens hem trobat que hi havia una distància molt gran entre allò que es feia a la universitat, no, i la pràctica del dia a dia del nostre professorat, que sovint teníem la sensació que un cop sortia de la universitat ja està, no? Ara més que mai que ens trobem en una situació completament nova que ens posa al davant, no, un repte molt important que és com afrontem a partir d'ara l'educació, crec que ara més que mai seria important que la recerca baixés a la pràctica i no es quedés només entre les parets de la universitat. És un meló difícil de resoldre, Lidón, perquè la institució universitària és una institució molt burocràtica i molt lenta en la seva evolució i tot i que estem fent grans esforços per dinamitzar, millorar i actualitzar la formació del professorat, la formació inicial a la universitat i la formació permanent de tot el professorat, situacions d'alt estrès com la que estem vivint ara posen en evidència que el camí encara és molt per recórrer.
en aquest sentit, jo el que crec que hauríem de focalitzar és en la idea que el professorat sí que està preparat per fer front a determinats reptes d'aquesta societat digital. Probablement ningú, ni els individus, ni les institucions, ni els professionals estaven preparats per un canvi tan radical en tan poc temps, i el que espero és que d'alguna manera aquesta situació que tenim ara posi en evidència que aquest camí que estem recorrent s'ha de recórrer molt més ràpidament, molt més efectivament, i que no podem estar pensant que tenim tot el temps del món, perquè la resposta que hem de donar a l'alumnat ha de ser aquí i ara, perquè ells és el que esperen i el que mereixen. No sé si, com a complement a això, que no deixa de ser com un brindis al sol, Didon, creus que vosaltres ens podríeu marcar la pauta, no només a la universitat, sinó a la societat, suggerint-nos quines són les decisions que creieu que es poden fer front pel futur immediat, sigui per aquest escenari que tenim ara del proper trimestre, sigui per el proper curs, si és que això s'ha de repetir en algun moment. Bé, sobretot nosaltres el que creiem és que les famílies no ens han d'atorgar rols que no ens pertoquen. Les famílies no som professores, no podem substituir en cap cas els professionals de la educació, i qualsevol decisió que es prengui ha de poder aplicar-se a tot l'alumnat, independentment de les competències que pugui tenir al seu entorn familiar o al seu nivell socioeconòmic. I en aquest sentit creiem que ara més que mai, després d'aquesta crisi, les famílies sortirem una mica més afectades del que estàvem abans. Ara més que mai toca que no se'ns assignin rols en l'educació dels nostres fills, que ni sabem com portar-los endavant, i ens carrega d'una responsabilitat que no tenim. Jo no sé si des de la pedagogia creieu convenient i necessari que s'hagi d'avançar, no?, cap a la digitalització de l'educació. I ho dic en el sentit perquè durant aquesta crisi de l'epidèmia s'ha posat de relleu aquest ensenyament telemàtic, i on a les famílies, en relació amb el que et deia, se'ns ha demanat aquest paper, aquest rol de professores. Jo no sé si des de la pedagogia creieu convenient i necessari avançar cap a la digitalització de l'educació. A veure, són preguntes difícils de respondre. D'una banda, jo crec que la idea general és que, efectivament, hem de caminar cap a la digitalització de molts processos educatius, o cap a la presència d'elements digitals en els processos educatius, perquè la societat és digital. Aleshores, la ciutadania s'exerceix digitalment. Hem de ser capaços, per altra banda, de mantenir una idea clara, que és que l'educació obligatòria, en aquest cas, sobretot infantil, primària i secundària, també batxillerat, ha de ser presencial com a opció per defecte. Aquesta situació és excepcional i, en aquest sentit, jo crec que la recomanació que hauríem de fer no és no digitalitzar els processos, sinó no perdre de vista que l'ensenyament ha de ser presencial, i que en situacions excepcionals com aquesta, siguin col·lectives o siguin individuals, haurem de garantir un disseny el més universal. I el disseny universal de l'aprenentatge moltes vegades implica que les opcions tecnològiques siguin de baix perfil, justament per lluitar contra l'escletxa digital i per poder afavorir l'accessibilitat a tota la població, perquè si no estem excloent del seu dret a l'educació a justament la part més vulnerable, que és sempre la que rep les conseqüències negatives de totes aquestes situacions excepcionals. Tu creus que les decisions que s'han de prendre en l'àmbit educatiu s'han de focalitzar en com eduquem des de la distància, o ens hauríem de focalitzar en quins canvis integrals fem en el propi sistema per evitar que això pugui tornar a tenir conseqüències en l'alumnat? A veure, Lidon, jo crec que d'alguna manera la resposta fàcil i la resposta militant justament hauria de ser que les decisions educatives han de ser preses en clau d'educació
i que realment hem de donar la prioritat a l'educació de tal manera que no prenguem decisions educatives que neixen d'altres condicionants externs o que d'alguna manera no ens veiem obligats a prendre decisions educatives perquè altres àmbits de la vida siguin els que prenen determinades decisions que ens condicionen. Tanmateix, és cert que la situació és molt excepcional i que quan el que es posa damunt de la taula és fer col·lapsar el sistema de salut i posar en perill les vides de les persones, aleshores és possible que sí que haguem d'explorar quin marge de maniobra tenim dintre del sistema educatiu per prendre determinades decisions. El que jo em plantejo, com moltes altres vegades, és que les decisions no s'han de dicotomitzar, les coses no són blanques o negres, i entre la presencialitat que coneixem habitual i quotidiana i la virtualitat 100% que tenim ara, igual es podrien explorar vies intermitges per mantenir un cert contacte de presencialitat sense posar en risc la canalla i no condemnar-nos tots, famílies, docents, però sobretot l'alumnat, a una situació que els sotmès a un estrès i a unes tensions que jo crec que van en contra del seu propi procés maduratiu d'aprenentatge. No sé com ho veus tu. Nosaltres com a famílies tenim la sensació de que qualsevol canvi que s'ha de fer sempre acaba passant per l'educació sense tenir en compte altres àmbits, no? I moltes de les famílies hem de seguir fent teletreball, no? Durant el temps que els nens han d'estar, durant aquest temps confinats, han d'estar seguint el seu aprenentatge de forma digital, i ens veiem d'alguna forma abocades a que si al final la decisió que s'acaba prenent, no, és la digitalització de l'educació fins a acabar el curs, o d'alguna forma aquesta digitalització s'acaba instaurant, no, i en canvi no es fan canvis en altres àmbits, com pot ser l'àmbit laboral, o poder no invertir potser en la sanitat pública per tal de poder donar resposta a situacions similars, no, que es puguin donar en un futur. Al final sempre ens veiem abocades a haver de donar una resposta improvisada a l'educació de les nostres filles i fills en la conseqüent càrrega que això significa per les famílies, que han de seguir en la seva vida com si res passés, com si no tinguessin uns fills a casa havent de seguir el curs telemàticament.